és el programa Llanedo, és un programa que va ser impulsat per l'Ajuntament i el que volien era donar l'oportunitat a tots els nens en edat escolar d'aprendre i practicar el que és un esport com la natació, ja que les escoles avui en dia no tenen la possibilitat de tenir una piscina a dintre i en què fem nosaltres una col·laboració amb les escoles, cedim una part del nostre horari per a que aquesta activitat estigui inclosa dintre de l'activitat física que fan en el seu curs. És una activitat que és dins del curs escolar. De fet, portem el calendari escolar i va durant tot l'any. Nosaltres ho tenim partit en 2 quadrimestres. El primer quadrimestre és en el que ells estan experimentant, en el que ells estan començant a aprendre com funciona el seu cos en el medi aquàtic. Hi ha nens que ja han tingut l'oportunitat de fer aquesta pràctica, per tant, ells el que fan és reforçar el que ja saben i els nens que no ho han fet mai tenen l'oportunitat d'aprendre a nedar. A part que és una activitat molt saludable i molt terapèutica, avui en dia crec que és molt important, sobretot per seguretat, perquè som una ciutat que estem a la vora de la platja, perquè els nens tenen molt de contacte amb l'aigua, perquè avui en dia cada activitat que fan a l'estiu recreativa n'hi ha molts nens que tenen una piscina al costat i per evitar casos d'ofegament. Per una altra banda, per incloure l'esport en la seva rutina diària. És algo molt saludable, l'aigua és algo que els agrada molt i els nens mai diran que no.